PlayMancer és una iniciativa de la Unió Europea per desenvolupar i aplicar un videojoc terapèutic en el tractament de trastorns mentals com els trastorns alimentaris i el joc patològic. En el primer prototip, més que la qualitat dels escenaris, el nostre interès era aconseguir la integració de les reaccions emocionals i fisiològiques. Uns dels components de la plataforma eren els biosensors, que ens havien de permetre registrar mesures com la taxa cardíaca, la reacció galvànica de la pell, la saturació d'oxigen, la temperatura i la freqüència respiratòria. Alhora, la plataforma recull i integra l'expressió facial i la veu del pacient, que s'utilitzen com indicadors de les reaccions emocionals que presenta davant de situacions concretes del videojoc. Cada sessió de tractament amb el videojoc comença amb 3 minuts de relaxació. L'exposició al videojoc pròpiament dit té una durada de 20 minuts. Menú inicial. El videojoc pretén que el pacient realitzi una sèrie de tasques, com bussejar, escalar i entrenar intensivament en estratègies de relaxació. Tresors del mar. Es tracta d'un minijoc en el que el pacient pot explorar el fons de l'oceà, agafar tresors i peixos. Alhora, el pacient ha de controlar i regular el seu consum d'oxigen, per tal de seguir jugant. La dificultat d'aquesta tasca es controla a través de les emocions i reaccions fisiològiques que va presentant en cada moment. Davant de nivells d'estrès més elevats, més dificultat per avançar en el joc. Senyals de Magupta. És un joc de relaxació en el que les constel·lacions d'estels es van dibuixant a través de les respiracions lentes del pacient. És el racó de la illa que el pacient ha de visitar quan mostra signes d'estrès. La cara de Cronos. En aquest joc, el pacient ha de planificar una ruta per escalar l'escull, mentre evita els obstacles que van apareixent en funció de les seves emocions i nivells d'estrès. Línia base final. La sessió de videojoc acaba amb 3 minuts de relaxació.